Més coses. El Servei d'Estudis de Bankia pronostica un estiu manco favorable a les illes en matèria turística. L'entitat bancària afirma que l'augment de la competència de Turquia i Egipte i la dependència del turisme alemany fan que les previsions a les illes no siguin tan positives com els darrers anys. Això obliga el sector hoteler a confiar en les reserves de darrera hora. L'informe també apunta que els preus hotelers a les Balears són els més alts de l'Estat i per això és on més ofertes es fan, igual que a les Canàries.